1,5 milió de persones. La manifestació més multitudinària de la història a Catalunya. Un clam reivindicatiu sense precedents que ha omplert fins a vessar els carrers de Barcelona. Ni al setembre del 77 ni al juliol del 2010 mai fins ara hi havia hagut una resposta ciutadana d'aquesta magnitud. Bona nit des del Parlament de Catalunya, el lloc on ha acabat aquesta multitudinària manifestació al Parc de la Ciutadella, on s'ha lliurat el manifest, aquest manifest per la independència, que insta a celebrar un plebiscit d'autodeterminació. Els milers d'estelades penjades de balcons i finestres ens faran presents. Milers de persones encara omplen els carrers i ni tan sols s'han mogut dels llocs on han intentat iniciar la marxa. Això són imatges que estan veient en aquests moments en directe al costat d'aquí del Parlament on ha acabat aquesta marxa i on s'ha llegit el plebiscit. El president Mas adverteix que si no hi ha acord pel pacte fiscal amb el govern espanyol, Catalunya té el camí obert cap a la independència. Més de 1.000 autocars han desbordat els espais habilitats al centre de la ciutat una hora abans de la marxa. Metro, trambaix i ferrocarrils, els més utilitzats pels participants. Ara s'està regulant la tornada en alguns punts per evitar el col·lapse. La llengua i la identitat catalanes protagonistes en l'acte institucional de la Diada al Parc de la Ciutadella de Barcelona. Una diada històrica en què també estem pendents de les reaccions. Avui Mariano Rajoy ha apel·lat de nou a la prudència i insisteix que el repte de Catalunya i l'Estat és sortir de la crisi. Des d'Europa es diu que un nou estat català quedaria fora de la Unió i hauria de tornar a negociar l'adhesió. El Partit Popular impedeix que es tramiti la iniciativa legislativa popular avalada amb 650.000 firmes perquè, entre altres, TV3 es pugui veure al País Valencià. En els esports coneixerem les alternatives que tindrien els clubs catalans per competir en l'escenari d'una Catalunya independent. Milers i milers de persones, fins i tot més que la manifestació del 10 de juliol de 2010. 1,5 milió, segons l'Ajuntament de Barcelona i també segons els Mossos d'Esquadra. En canvi, des del govern central, des de la delegació del govern central aquí a Catalunya, parlen de 600.000 persones al carrer. Estem veient gent arribada de tot arreu, fent onejar estelades, famílies senceres, grans i petits, que han omplert aquesta ciutat, que han omplert Barcelona, amb un sol objectiu, el de fer sentir, i ben fort, la seva veu. El Parlament de Catalunya, on ens trobem, és la institució que ha acollit el final d'aquesta manifestació i que ha rebut també el manifest. Ha estat concretament la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, qui ho ha fet. El testimoni d'aquests fets és Jaume Freixas, que ens n'explica el detall. Jaume, endavant. Doncs eren passades les 8 de la tarda quan una delegació d'una trentena de persones encapçalades pels presidents de les dues entitats convocants de la marxa, Carme Forcadell per part de l'Assemblea Nacional Catalana i Josep Maria Vila de Badal per part de l'Associació de Municipis per la Independència, feien la seva entrada aquí a l'edifici del Palau del Parlament. Ho veuen en aquestes imatges. Els ha rebut a l'interior de la Cambra Catalana la presidenta Núria de Gispert, acompanyada d'altres membres de la mesa, de tots els membres de la mesa, a excepció del representant del Partit Popular. En l'acte que s'ha fet a l'auditori hi havia també els presidents de tots els grups parlamentaris, a excepció dels presidents del Grup Popular i de Ciutadans, i també tots els diputats que hi han volgut assistir. Un acte en el qual la presidenta de la Cambra Catalana ha felicitat els organitzadors de la marxa pel seu caràcter pacífic, per com s'ha desenvolupat, i constatava de Gispert el clam inequívocament sobiranista de la marxa. I la notícia de relleu polític saltava aquí
quan la mateixa presidenta del Parlament ha fet públic que el president de la Generalitat, Artur Mas, que demà farà una valoració de la manifestació, en les pròximes 48 hores rebrà els organitzadors de la Marxa de Barcelona. Us volem demanar que escolteu el clam del poble, que hem arribat fins aquí, fins a les portes del nostre Parlament, per demanar-vos que inicieu el camí cap a la independència. Vosaltres sou els nostres representants. Vosaltres sou els que heu de menar aquest procés. Li preguem que insti al president de la Generalitat perquè ens rebi en els propers 2 dies, perquè el poble de Catalunya no pot esperar. Permeteu-me que us feliciti de tot cor per la capacitat de mobilització que heu tingut. S'ha fet amb un to reivindicatiu innegable, però també amb unes ganes de sortir i de demostrar que el poble és viu. S'ha demanat que els polítics escoltem. Tingueu per segur que escoltarem, que hem escoltat, que hem sentit la veu del poble. Heu demanat que el president us rebi. Aquest matí hem estat parlant. Us rebrà de seguida. M'ha dit, digue'ls que sí que el rebré. Per tant, segur que en un dia, en 2, estarà segur amb vosaltres i sentirà de vosaltres. A mesura que avançava la tarda, centenars de persones s'han concentrat aquí al Parc de la Ciutadella per rebre els organitzadors de la marxa. De fet, centenars de persones encara a aquesta hora continuen concentrades, tot i que la major part de representants polítiques ja han abandonat el Parlament i continuen cantant i continuen cridant crits d'independència. Uns concentrats que val a dir que han rebut amb aplaudiments tant l'entrada com la sortida dels organitzadors de la marxa, que s'han atensat a saludar-los quan han sortit de l'edifici del Palau del Parlament. Gràcies, Jaume Freixas. Una manifestació que ha nascut de la societat civil catalana per mans de l'Assemblea Nacional Catalana i que ha arribat fins aquí, fins al Parlament. Ha omplert absolutament tots els carrers de la ciutat, ho hem vist, fins al punt que s'ha hagut de canviar la capçalera de la manifestació. Però això no ha sigut obstacle perquè aquesta hagi transcorregut amb el civisme que es preveia. A les 4 de la tarda, 2 hores abans de l'inici oficial de la marxa, el Passeig de Gràcia amb Gran Via ja oferia aquest aspecte. Gent de tots els racons del país ha desembarcat a Barcelona en una mobilització ciutadana sense precedents. Venim de Vic, de la Plana de Vic. Tinc 4 fills, he vingut amb tots 4, amb els seus corresponents parelles i els 9 nets que tinc. Nosaltres som de Canyelles, del Garraf, hem vingut en tren, hem vingut tota una colla de veïns, ens hem trobat tant de Cunit, de Cubelles, de Sitges i hem vingut tots plegats. A 5:15, tot el Passeig de Gràcia estava ple a vessar. La manifestació ha transcorregut enmig d'un ambient festiu i molt familiar. L'11 de setembre de 1977, una manifestació massiva reclamava llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Avui, aquí, al mateix lloc, 35 anys després, la reivindicació és una altra. Ja vam venir l'any 77, vam tornar el 10 de juny i esperem que sigui l'última vegada que venim reivindicant. La pròxima crec que ha de ser simplement per justícia i per poder-ne gaudir. Ja no haguem de reivindicar res. Aquesta senyera és de l'any 77 de Calella, quan es va fer una manifestació a Calella que eren molt poquets, però aquesta senyera n'és i per això la torno a dur perquè ens ha dat bons resultats. La manifestació ha estat un clam independentista que ha desbordat el centre de Barcelona amb una riuada de senyeres i, sobretot, estelades. Venim bàsicament perquè el futur dels nostres fills sigui millor que el nostre present i perquè pensem que fora d'Espanya, que en un estat propi, Catalunya serà molt millor. Amb Espanya ja ho hem provat durant masses anys i crec que és el moment adequat per dir-los adeu i quedar com bons veïns
i no pas junts com fins ara, que ens està anant fatal. Ja n'estem farts de submissió, de que ens espoliïn, de que ens prenguin els nostres drets, de que ens prenguin la nostra llengua, de que tinguem de pagar i a sobre ens diguin burros. Això s'ha acabat. Ni pacte fiscal ni punyetes, que no ens enredin més. Independència és la solució. Només n'hi ha una de paraula. Per poder ser lliures una vegada a la vida. Tinc 70 i pico d'anys i m'agradaria poder-ho veure. Actualment anem pel pacte fiscal, serà el primer pas, i llavors ja arribarà tot això. I avui em sembla que el que estem fent és marcar un mapa de carreteres per nosaltres com a poble i sobretot també perquè confiem en la política. Aquesta és el primer dia d'una nova època. Poseu-vos-ho al cap i d'aquí uns anys en parlarem. El col·lapse ha impedit que la major part de gent concentrada al Passeig de Gràcia pogués ni tan sols començar a caminar. Alguns, fins i tot, s'han anat a casa sense haver avançat. Bernat Fernando, TV3, Barcelona. Des de minuts abans de les 6, des del Marquès de l'Argentera, hem estat retransmetent en directe per TV3 i pel 324 tot l'acte de la manifestació, amb imatges aèries i també des de terra. Lídia Heredia i Joan Carles Peris ho han viscut en primera persona i segur que ara ens poden comentar quin ha estat el moment més significatiu, més emotiu. Doncs de seguida et contestem exactament la pregunta que ens fas, però abans mostrem aquestes imatges just en directe. És l'arribada de la capçalera de la manifestació ara, per tant, 3 hores després d'haver començat, el punt final de la manifestació, aquí a l'Avinguda Marquès de l'Argentera. Ha arribat ara i encara queden, per tant, moltíssimes persones al darrere que han de circular per aquest punt final. Doncs quin ha estat el moment més especial o més significatiu o més simbòlic, si més no, del com havien previst l'organització? Doncs segurament l'acte que s'ha fet al final, en què simbòlicament les persones que estaven concentrades aquí a l'avinguda, al passeig del Marquès de l'Argentera, doncs han votat un seguit de paraules, de qüestions que se'ls han posat des de l'escenari. Qüestions referides al dret de la independència, a l'exercici del dret d'autodeterminació per part de Catalunya i també la necessitat que els polítics i el poble s'hi impliquin. El dret a l'autodeterminació. Ben amunt, cartolines! Volem exercir el dret a l'autodeterminació. Volem la independència del nostre país? No m'ha quedat clar. Volem la independència del nostre país? Amunt! Després d'aquest acte polític, acte de sobirania, que és així com l'han anomenat els organitzadors, hi ha hagut més coses en aquest escenari. Han sortit 10 persones, ciutadans anònims, que han llegit missatges en 10 llengües diferents, totes, òbviament, de contingut reivindicatiu, de contingut nacional, i acabant tots de la mateixa manera, amb el lema que encapçala aquesta manifestació: Catalunya, nou estat d'Europa. Aquí on ens trobem nosaltres, de fet, estava dissenyat perquè això fos d'alguna manera el tram final, la traca final, per entendre'ns, al final de la manifestació. Què ha passat? Que com que hi havia tantíssima gent, des de pràcticament, podríem dir, Joan Carles, a les 6 de la tarda, això ja s'ha convertit en un formiguer de gent que d'alguna manera buscava una bona posició per poder veure des de primera fila aquest acte final. Fins i tot molta gent que no ha pogut incorporar-se a la manifestació perquè senzillament la via que havien triat a través de Via Laietana cap amunt doncs ja estava col·lapsada. Han decidit venir directament a la part final de la manifestació, que ha tingut en tot moment un to alhora festiu i reivindicatiu i sense incidents. Efectivament, i com deia també el Joan Carles, bé, ara estem veient imatges en directe, entenc, no, enregistrades, d'aquesta confluència Gran Via, Passeig de Gràcia. Segurament ha estat de les últimes imatges que ha pogut enregistrar aquest helicòpter, que ara ja amb la foscor ha hagut de deixar de volar, però que donen, òbviament, una bona mostra de com estava, com està de plena Barcelona i com ha estat de plena durant tota la tarda. Si la capçalera on anaven les persones que s'havien de veure amb la presidenta del Parlament
no els haguessin rescatat, no els haguessin evacuat com hem vist a mitja manifestació. És obvi que a aquesta hora encara hauríem d'entrar al Parlament, perquè com us dèiem en fer aquesta connexió, en aquests moments està arribant la capçalera de la manifestació al punt final d'aquesta marxa. Gràcies, Lídia. Joan Carles, efectivament, com deies, aquests integrants convocants, les entitats convocants de la manifestació de l'Assemblea Nacional Catalana i l'Associació de Municipis per la Independència han hagut de buscar itineraris alternatius per poder arribar amb celeritat a l'hora que estava prevista aquí a la Cambra Catalana del Parlament de Catalunya. Aquestes dues entitats tenen ben clar que Catalunya ha iniciat ara una nova etapa. Molta estona abans de començar la marxa, els organitzadors, l'Assemblea Nacional Catalana i l'Associació de Municipis per la Independència ja estaven al punt d'on sortiria la capçalera, 200 metres més lluny de la Gran Via i el Passeig de Gràcia, perquè des de primera hora la llau de gent ha desbordat les previsions. I per accedir a la capçalera tothom s'havia d'acreditar, tot i que s'ha fet alguna excepció. Aquesta parella, acabada de casar, no ha volgut faltar a la jornada històrica i s'han fet la foto davant de tot. I dos expresidents del Parlament, Joan Rigol i Ernest Benach, han estat entre les diferents personalitats convidades a anar darrere la pancarta amb el lema «Catalunya, nou estat d'Europa». Molta emoció i el convenciment que Catalunya inicia una nova etapa. Li confessaré una cosa. Jo pensava, segurament em moriré abans de que Catalunya sigui reconeguda com un poble lliure. I avui penso, potser no, potser ho veuré també. No recordo precedents d'estats o de nacions que s'han convertit després en estats que siguin capaços de fer una demostració de força com avui ha fet Catalunya, no? Per tant, estem en el camí i ara el poble ha parlat, el poble s'ha expressat i ara qui ha de parlar són els governants. S'ha acabat, Catalunya comença el nou camí, s'ha acabat les relacions, el projecte d'encabir d'Espanya, per tant avui comença la nova etapa de la segregació de ser l'estat català i prou. A primera fila, aguantant la pancarta, alcaldes i membres de les nombroses delegacions de l'Assemblea, una mostra, segons els organitzadors, que és el poble el que s'ha mobilitzat i ha parlat. La llau de gent ha fet gairebé impossible avançar. Després de l'èxit de la mobilització d'avui, la pregunta és, i a partir de demà, què? El full de ruta de l'Assemblea Nacional Catalana ho té clar. A partir de demà, treballar per convèncer els indecisos i aconseguir que a Catalunya hi hagi una majoria social a favor de la independència. També demanen que govern i forces polítiques facin un pas. Qualsevol pas ens estarà bé, sempre que veiéssim que és un pas ferm i decidit de construcció nacional i per aconseguir que Catalunya sigui un país lliure i sobirà. Qualsevol pas ens va bé. La marxa tot just ha pogut avançar uns metres i finalment, acompanyats per la Guàrdia Urbana que els obria en camí, una representació dels organitzadors ha deixat la capçalera enrere i ha marxat cap al Parlament per fer oficial la seva petició que es comenci a treballar per la independència. Montse Castany, TV3, Barcelona. A diferència d'altres convocatòries, els partits polítics han deixat tot el protagonisme a la societat civil. No hi han assistit a Ciutadans, ni Partit Popular, ni el PSC com a partit, però sí que hi ha hagut dirigents d'aquest partit polític i alguns dels seus militants. Tots han coincidit al final a expressar la seva satisfacció per l'èxit de la manifestació. El segon pla que han hagut de jugar els partits polítics que han participat de la manifestació no els ha impedit celebrar l'èxit de la convocatòria. El govern ha estat representat pràcticament al complet. Faltava el president, però hi havia la seva esposa. També hi mancaven el portaveu i el conseller d'Interior, responsable de la seguretat. Fins i tot hi havia algun conseller que havia anunciat la seva absència, com Josep Maria Pelegrí. Tant govern com partit han volgut ressaltar la importància de la resposta que ha donat avui el poble de Catalunya davant les incomprensions reiterades de l'Estat. És el crit del poble català, un crit festiu, reivindicatiu, en favor de la dignitat del país i de les nostres llibertats. Jo crec que avui aquesta lectura la llegiran no únicament a tot l'Estat, sinó al món sencer. Això no és un liu. Això potser era un impossible i comença a ser un inevitable. I aquest és el missatge que avui clarament volem poder transmetre. Aquesta és la declaració que fa el poble de Catalunya. I què diu? Diu, no podem acceptar que se'ns imposin unes condicions de convivència dins del conjunt de l'Estat, no podem acceptar unes condicions que signifiquen el nostre col·lapse. Espero que aquest clam, que és realment de tot un poble, faci entendre als polítics i a les institucions espanyoles des de la primera a l'última que ha de parlar tu a tu amb Catalunya i ha de resoldre aquesta qüestió. Per Esquerra, Iniciativa i Solidaritat, els milers de ciutadans que omplien el traçat de la manifestació fins a paralitzar-la posen el govern català davant la necessitat d'anar més enllà del pacte fiscal.
Estem segurs que aquesta manifestació d'avui ha de marcar un abans i un després en la història de Catalunya i esperem que el govern de Catalunya estigui a l'alçada de la responsabilitat que li correspon, atesa la quantitat de gent que hi ha avui al carrer. Podem decidir, però jo afegiria, no? Poder decidir davant de l'Estat, però podem decidir davant dels mercats que actualment decideixen tantes coses i tantes polítiques, i imposen tantes coses i tantes males polítiques. I entenent, en definitiva, que no hi ha projecte nacional sense cohesió social. El que demanem és que tots aquests partits polítics que han vingut avui aquí a manifestar-se, que sumen 86 diputats i, per tant, una majoria absoluta al Parlament de Catalunya, votin la declaració d'independència el 27 de setembre al Parlament de Catalunya. L'anomenat sector catalanista del PSC hi ha anat encapçalat per Àngel Ros. Jo crec que les visions independentistes, federalistes, confederalistes, doncs tenen un comú denominador, que és estimar Catalunya i voler el progrés del nostre país. El PSC objectivament hi és perquè som companys, som ciutadans que som afiliats al PSC, simplement. Però el que no podem és pretendre una representació formal o institucional o d'una entitat. Si hi havia dubtes sobre el caràcter d'aquesta manifestació, el mar d'estelades que es veu per tot arreu esvaeix qualsevol dubte. És una manifestació clarament independentista. Miquel Moreno, TV3, Barcelona. La marxa tenia un lema inequívoc i en diferents moments de la manifestació s'ha abocat, però també hi havia exigències de canvi de caire reivindicatiu que feien referència a l'economia. Justament es demanava la independència per aquests motius econòmics. Fins i tot aquestes reclamacions, aquestes reivindicacions, s'han fet en diferents idiomes. Ni visca els nuvis, ni que pugin a la cadira, l'estelada pinta del pit i de marxa nupcial. Independència. En totes les seves versions, les més clàssiques, vitorejades des de fa dècades, o algunes d'acabades de sortir del forn. En totes les llengües, la marxa ha mirat a Europa, amb el rerefons, això sí, dels efectes de la crisi, contra el sistema actual de finançament autonòmic i posant en dubte la classe política i el pacte fiscal. En alguns casos, fins i tot, no ha calgut ni paper. Castellers, bastoners, grallers, sardanistes envoltats de pancartes que en la majoria dels casos han seguit el lema de la manifestació: Catalunya, nou estat d'Europa. Ho hem anat seguint a les diferents connexions. La gent encara està al carrer, encara no ha marxat a casa seva. Anem a comprovar-ho en una ronda de connexions. Comencem en la capçalera primitiva que havia de ser el Passeig de Gràcia amb la Gran Via. Allà hi ha Ariadna Oltra. Bona nit, Ramon. Doncs mira, aquí a aquesta hora ja s'ha reobert el trànsit, ho ha fet la Guàrdia Urbana a les 9 en punt, i a aquesta hora, doncs, el que hi ha a uns metres d'aquí, a uns carrers d'aquí, és la part final d'aquesta manifestació. Són totes aquelles persones que s'havien citat aquí al Passeig de Gràcia amb Gran Via, que no han pogut anar a baixar, s'han quedat a la part més alta, l'Avinguda Diagonal, carrer Rosselló, també Jardinets de Gràcia, i tot just ara, fa només una estona, en aquest cas, baixaven per Pau Claris a l'alçada d'Urquinaona, ja enfilant Via Laietana. Aquí, ara, a aquesta hora, a les 9 i 23 minuts, a Gran Via, en Passeig de Gràcia, hi ha alguns grups de manifestants que pugen per anar a buscar alguns autocars. Per exemple, ens ficava un grup per anar fins a Tarragona, altres van agafar el metro o l'autobús, viuen a Barcelona. De moment, aquí, la normalitat és absoluta i aquesta font d'aquest punt de la ciutat, que ahir i també avui fins a les 12 del migdia llueix les 4 barres, en aquest cas la bandera catalana, també en aquest punt d'inici, teòric inici, de la marxa cap a la independència. Gràcies, Ariadna Oltra. A la Via Laietana, a la plaça Antoni Maura, allà hi ha l'Òscar Armengol. Més o menys això era la meitat del recorregut de la manifestació, Òscar. Sí, i sembla que estem ja veient a punt d'arribar al final d'aquesta manifestació, la cua, perquè al fons de les imatges, ja a la part de dalt de Via Laietana, es veuen ja les sirenes, deduïm, de la policia que tanca aquesta manifestació. Des de fa una estona també es veu més espai aquí al mig de la Via Laietana, tot i que encara continua baixant gent. Ens acaba d'explicar gent que han començat a caminar més amunt de la Diagonal, als Jardinets de Gràcia, que han estat esperant una bona estona abans de caminar i que porten
porten ja un parell d'hores caminant. Perquè us feu una idea, la capçalera de la manifestació ha passat per aquí a 8:45 del vespre, 2 hores i mitja després de començar a caminar a la confluència de la Gran Via amb el Passeig de Gràcia. Ara també s'està donant el fenomen invers. Hi ha molta gent que està pujant per Via Laietana, que tornen de les portes del Parc de la Ciutadella, però per primera vegada podem dir que veiem una mica d'asfalt aquí a Via Laietana, que ha estat plena des de molt abans que comencés aquesta manifestació. S'havia col·lapsat aquesta Via Laietana, la part de dalt, després ha anat avançant la marxa i ara estem veient ja la cua de la manifestació que es va acostant aquí a la meitat més o menys de la Via Laietana. Cares de cansament entre la gent, però també cares de satisfacció, famílies senceres, gent de totes les edats que van passant per aquí, per Via Laietana a Barcelona. Gràcies, Òscar. Baixem una miqueta més, anem cap al mar, ens acostem a la plaça Antonio López, allà al costat de Correus hi ha la Montse Bassa. Doncs efectivament, aquí al costat del mar el que veiem ara és un doble sentit de circulació. D'una banda, gent que encara està arribant, que es vol acostar fins al final de la manifestació, i de l'altra, gent que ja se'n va cap a casa. De fet, aquests cada vegada són més. També hi ha hagut fins fa molt poca estona molta gent al moll de la Furna, centenars de persones que estaven seguint en directe per les pantalles gegants l'acte que es produïa a dins del Parlament. Aquí hem vist i encara se senten crits d'independència, de Catalunya lliure. Veiem que la gent encara està animada. Hem vist també castells improvisats. Els bombers per la independència han fet un correfoc improvisat també. I ens quedem amb un últim detall que hem vist d'una pancarta fa molt poqueta estona, una pancarta de Lituània, que saludava a Catalunya com un nou estat d'Europa d'aquesta marxa. Gràcies, Montse Bassa. Anem ara a saber com transcorre tot el fenomen de la mobilitat i el repte era a primera hora veure com s'incabirien aquí aquests 1.000 autocars a la ciutat de Barcelona. Després el repte era com s'abocaria tota aquesta quantitat de gent als carrers de la ciutat. Ara hi ha un nou repte, com retornar totes aquestes persones amb aquests autocars cap a casa seva. Parlem doncs amb David Melgarejo d'aquesta operació retorn. Bona nit, Ramon. Doncs com bé deia l'Ariadna, ja veieu, el trànsit a la Gran Via s'ha obert i això ha de permetre la tornada d'aquests 1.100 autocars que avui han vingut fins a la capital catalana. Com es farà aquest retorn? Doncs de manera esglaonada. Els primers han començat a sortir a les 9, uns altres ho faran a les 10 i la resta de les 11 cap endavant. Per què es fa així? Doncs perquè hi ha persones a les quals els autocars els han deixat molt amunt a la ciutat i la manifestació els ha acabat portant fins a la part més baixa de la capital catalana. Ara han de desfer aquest camí i tornar a aquell lloc on han agafat l'autocar aquest matí. Això, a banda del metro, que és el transport públic que s'ha recomanat per aquests desplaçaments gràcies a la manifestació i que segueix funcionant amb horaris i freqüències de dies feiners. Recordeu que estarem aquí, direcció a Pons, a 2:45 de la nit. I estem a carrer Aragó, crec que entre Roger de Llúria i carrer Bruc, si no m'equivoco. Recordar el punt exacte on els ha deixat l'autocar per poder tornar a casa. Aquesta era la consigna més important pels passatgers dels més de 1.000 autocars que avui s'han desplaçat fins a Barcelona. Els més prudents han preferit anotar-s'ho. Espero que tots hagin entès on hem deixat l'autocar. Carrer València 198. Ens ha deixat a l'Avinguda València, pot ser? Hem aparcat no sé on, però molt lluny. Carrer València Montaner. No ens perdrem. Venen d'arreu del territori català, molts acompanyats per tota la família. Alguns repeteixen experiència, convençuts que el dia d'avui farà història. Som de Porreig, també de Casserres. No vam venir també a l'Estatut, que no va servir per res. Ja venim aquesta, que ja demà, com que som independents, ja estarà. No vindrem mai més, ja. Venim de Berga, hem sortit a les 2. Jo ja vaig ser aquí el 10 de juliol a la manifestació i em va agradar moltíssim perquè va ser una cosa molt cívica. Venim d'Arenys Amunt i venim a demanar la independència. Sí, senyor! A tope! Visca Catalunya lliure! A partir de les 5 de la tarda ja no cabia cap més autocar a la zona habilitada a l'Eixample per aparcar-hi. Per això els han començat a desviar cap al Fòrum, Montjuïc i la zona universitària. Molts manifestants, però, han optat pel tren, un servei que avui s'ha vist reforçat. Hem vingut amb cotxe, l'hem deixat a dalt a Vallvidrera i llavors tranquil·lament baixant amb el ferrocarril, funicular i a peu. Què vol aquesta tropa? Un nou estat d'Europa. Què vol aquesta gent? Catalunya independent.
Durant tot el dia, els ciutadans han contribuït activament a mostrar les imatges de la celebració d'aquest 11 de setembre, d'aquesta diada i de la manifestació a través del portal 324.cat. Els comentaris amb l'etiqueta de Twitter hashtag Diada TV3 s'han publicat durant la transmissió que han fet TV3 i el canal 324 i això ha animat encara més la participació que ha estat constant. També han arribat al portal les imatges que han anat capturant molts ciutadans, tant fotografies fetes des de balcons i finestres per tot el recorregut de la manifestació, com també imatges des de l'interior de la marxa. Lluny de l'escenari de la gran manifestació al Fossar de les Moreres, un grup d'encaputxats que es reivindiquen com a independentistes s'han cremat 3 banderes. L'europea primer i després la francesa i l'espanyola, totes dues juntes. Ha sigut mitja tarda durant diversos actes celebrats al marge de la convocatòria multitudinària que ha col·lapsat Barcelona. Però avui l'acte institucional principal d'aquesta diada ha tingut lloc, com és habitual, almenys en els últims 8 anys, al Parc de la Ciutadella de Barcelona. Allà hi ha hagut un acte amb un to reivindicatiu una miqueta més pujat que en d'altres ocasions, però amb el mateix to commemoratiu de sempre. Per aquesta ocasió s'ha volgut triar